Sant Pere de Ribes és un municipi de 25.000 habitants que es troba ubicat a la comarca del Garraf, a tan sols 30 minuts de Barcelona i Tarragona i, per tant, molt proper a Port Aventura. La seva estratègica situació, a cavall entre Sitges i Vilanova i la Geltrú, i les múltiples possibilitats que ofereix als seus visitants han ajudat a consolidar el seu potencial turístic. Tradició i modernitat es combinen perfectament amb la filosofia que avui ofereix Sant Pere de Ribes. El seu entorn natural, la seva gastronomia, el lleure, la història i la cultura són tan sols alguns elements a tenir en compte. Amb el pas dels anys, Ribes i les Roquetes s'han configurat en un territori on encara es manté viva l'empremta i el llegat històric dels seus avantpassats. La primera referència documental de la població es remunta a l'any 990, al castell de Bell-lloc o de Ribes. Val a dir que encara avui, amb tot el regust del segle X, sota Ribes dona coixí a aquest castell que es troba ensenyorit dalt d'un turó i vorejat per la riera. L'església vella, amb el seu magnífic portal de les ànimes del segle XVII, i la casa del terme, reconvertida actualment en l'oficina de turisme, són també visites obligades per retrobar-nos amb el passat. Un passeig per Ribes és farcit de crides a altres temps. Important és l'aportació feta per part dels americanos amb nombroses construccions de cases com les del carrer del Pi, la plaça Mercè o el carrer Major. Un altre element emblemàtic i tradicional és l'ermita de Sant Pau, que es construí l'any 1485 sobre les runes d'una casa romana que està presidida per un altar barroc. La història, que a poc engrandeix el municipi, va mostrant el seu rastre al barri medieval del Palou. L'Ajuntament actual, un edifici del segle XIX, i construccions modernistes com la de la Font de la plaça de la Font, el redós de Sant Josep i Sant Pere, o l'esplèndida edificació de Can Xuriguera, entre d'altres. Al costat de la plaça Mercè, també s'hi troba l'Església Nova, una construcció d'estil neogòtic que s'ha convertit en una de les imatges més representatives del municipi. Ja fora del nucli urbà, són moltes les masies que recorden la seva antiga esplendor. D'altres, com la Masieta o la Serra, conserven encara la seva tradició vitivinícola. I és que, de fet, la cultura del vi s'ha anat estenent en els últims anys, tot consolidant una sèrie de cellers que elaboren vins propis, alguns dels quals, com els de la Torre del Veguer, ja gaudeixen d'un prestigi i reconeixement internacional. A tan sols 6 quilòmetres de Ribes, el poble de les Roquetes conté elements que evoquen els temps més moderns i actuals, com la nova església de Santa Eulàlia, a qui se li dedica una de les festes majors del municipi. Les Roquetes s'obre al visitant amb els jardins de Rafael Alberti i la vitalitat de l'Avinguda de Catalunya i la plaça Llobregat. Molt a prop, el Parc Pompeu Fabra convida a gaudir d'una de les zones verdes més cèntriques del nucli, on es concentra gran part de la seva activitat social. Pel que fa al comerç, és aquest sector el que realitza un esforç constant de modernització i que ofereix a diari la millor qualitat en el servei. Es tracta d'un comerç al detall, actiu i emergent, que té el repte de consolidar-se per satisfer les demandes dels consumidors tant locals com de fora. La visió completa del patrimoni històric de Sant Pere de Ribes no pot tancar-se sense l'estada i passeig per altres nuclis com Puigmoltó, de caire romàntic i tranquil. Les masies medievals de les Torres o Vilanoveta, sobre la qual hi ha referències del segle XVII. Altres llocs a tenir presents són la finca de Mas Solers, que havia acollit l'antic Gran Casino de Barcelona, el majestuós autòdrom de Sant Pere de Ribes, que es perfila com a futura zona lúdica,
Campera de la Plana, que acull una granja escola. El Mur, casa de camp d'estil anglès. El centre aquí de Can Martí, del Mas Roig. O Can Coll, entre d'altres. Al llarg de l'any, Sant Pere de Ribes és el marc de nombroses activitats i esdeveniments. Amb quatre festes majors, aquestes celebracions són un dels referents més importants del nostre patrimoni cultural, tradicional i popular. A Ribes i a les Roquetes se celebren les festes de Sant Pau i Santa Eulàlia a l'hivern i de Sant Pere i Sant Joan a l'estiu, respectivament. A més, el ric i variat teixit associatiu existent al municipi ofereix a la població i al visitant la possibilitat de gaudir de tot un ventall d'activitats. Festes gastronòmiques, actuacions musicals, folklore popular i tradicional, teatre, fires sectorials i actes solidaris són algunes de les iniciatives que omplen de vida els nostres carrers. Sant Pere de Ribes és l'espai verd de la comarca del Garraf. Des de la muntanya del Montgròs, el cim més alt de prop de 400 metres, es pot contemplar una magnífica vista panoràmica de tota la comarca. Per la seva part, la plana agrícola és un dels valors paisatgístics més importants del municipi, on tot i abundar els conreus de vinya i cereal, també està esquitxada per petits turons i pinedes. Un altre aspecte a destacar és la petita franja de costa d'uns 500 metres, situada a la zona dels Colls i que, presidida per la Casa del Mar, s'erigeix com un dels llocs més estimats per a tots els amants de la natura. S'ha de recordar també que Sant Pere de Ribes forma part del Parc Natural del Garraf i, per tant, gran part del seu territori es perfila com una immillorable porta d'accés a l'interior d'aquest parc que ofereix múltiples possibilitats. És per aquest motiu i per l'existència d'un gran nombre de masies que el municipi configura un paisatge urbà característic i que cada cop aposta més pel turisme rural. La bona cuina és també un dels nostres patrimonis. Es tracta d'una cuina natural, basada en elements propis com el peix, la carn i els productes de la terra. Un dels exponents culinaris més apreciat és, sens dubte, el xató, però també en són coneguts alguns dolços i postres característics. Per tot plegat i l'empenta de la seva gent, Sant Pere de Ribes té les claus per projectar-se cap al futur i guanyar l'aposta de promoció global que s'enmarca cap al sector serveis, el lleure i el turisme. Veniu a Ribes i les Roquetes. Us trobareu com a casa vostra perquè Sant Pere de Ribes és casa teva.